lamentant els últims concerts dels quals havíem pogut anar. Aquestes són imatges del concert que va oferir l'Orquestra de la Universitat Rovira i Virgili el passat dissabte a les 8 del vespre al Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. El concert va tancar els actes en motiu del Dia Internacional de les Dones a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. El concert portava per títol Les Dones, per les Dones i amb les Dones. La presentació musicològica va anar a càrrec d'Anna Sardà. Actualment, el mestre Marcel Ortega i Martí és l'encarregat de dirigir l'orquestra de la Universitat Rovira i Virgili. L'actual projecte compta amb 55 músics i afegeix nous reptes. L'orquestra de la URB està esdevenint progressivament un dels mascarons de proa de la universitat, participant en importants actes acadèmics i cultivant la relació amb el territori a través de concerts a les antenes del coneixement, entre les quals trobem la del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.